Vinga, i ara el que volem és agafar un llibre i fer-ho amb la mà. Propostes literàries que ens arriben avui de la mà dels nostres companys, en Gerard Remendo. Gerard, molt bona tarda. Molt bona tarda. I avui que s'estrena, la Laia Arce. Laia, molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies per ser aquí amb nosaltres, per participar en aquest espai, un espai que, com que en Gerard és el veterà, que comenci ell, no? Que trenqui el gel. Sempre em toca ser el veterà, però deu ser d'edat, oi? No, és pel número de programes, no per l'edat. És que, en sèrio. Gerard, dèiem, una de les primeres, i això va vinculat amb el que parlarem després, un dels temes que vull posar sobre la taula eren llibres que la filosofia jugués algun paper, o que es parlés de filosofia, tractat de filosofia, o que hi hagués la filosofia el que volguéssiu. Què ens proposes? Jo havia pensat, dic, bueno, filosofia, doncs els hi portaré el Nietzsche o el Capital. Però he pensat que seria una mica massa pesat. Una mica massa dur. I la veritat és que no els he llegit. No, el que he pensat era, bueno, pensant en filosofia i una mica en els temps que corren, jo crec que en aquest moment, per definir algú la filosofia, tindríem que dir-li que és el temps de parar-se un minut i pensar una mica. Aquest seria... Ja un minut. Ja un minut, ja. Si en fem dos, ja serà... Ja no aspiro gaire més. Llavors, en aquest sentit, he portat un llibre que el vaig tenir molt temps a la tauleta de nit i el remenava constantment perquè és per fer això. I l'he recuperat, l'he buscat a l'estanteria, no el trobo, el devia deixar algú. L'he tornat a anar a buscar a la llibreria. És el llibre del Pons Pons, El rastre blau de les formigues. És un poeta menorquí. El que passa que és això, és un llibre ple d'aforismes, per tant, per el que us explicava, són tot petites frases molt curtes, amb idees puntuals i que te l'emportes, li vas donant voltes i et vas alimentant una mica i et trobes una mica també en tu mateix. Ho vincula molt també, és molt optimista, ho vincula molt a la terra i també ho vincula molt a la passió per llegir, eh? Bàsicament són aquestes coses, jo què sé, així, mireu, si fem... Jo què sé. La poesia és més important que els poetes. I aquí ho deixem. Ja està, ja tens per una bona estona per anar pensant. Tot el llibre és així, eh? Vull dir, sempre les matemàtiques. Tenim els dies comptats. És, bueno, filosofia una mica de butxaca, si voleu, però que alimenta bastant l'esperit i fa pensar una estoneta. Pensa que era una bona proposta. Vinga, doncs fet. Va, Laia, quina és la proposta que ens portes? Doncs jo tampoc no em volia ficar molt a escollir un títol estrictament de filosofia i com que el següent convidat és novel·la amb elements filosòfics, jo també he triat una obra de ficció, en aquest cas un còmic, que és Asterios Polyp, del Mazzucchelli, que aquí el que proposa és a través d'una història de, bàsicament d'amor d'entre l'Asterios Polyp i la seva exparella Hannah, ens planteja, el tema principal és la dualitat a través de la dicotomia filosòfica de Nietzsche entre lo apol·loni i lo dionisíac, és a dir, lo racional i lo que és més emocional. Llavors, seguim aquest personatge que fa un viatge una mica de redempció i de trobar l'encaix en aquest en aquesta dualitat, no? I el que és més interessant del còmic, em sembla, és que no només ho fa a través del que diuen els personatges, sinó que ho fa sobretot amb la forma, no? Perquè agafa tots els elements gràfics que et permet el còmic, no? Ja sigui la forma de les bafarades, la tipografia, els colors, la línia, i tots els elements el que fa és reforçar aquesta idea de dualitat i de trobada, d'encaix amb aquestes idees que en principi semblen contraposades. I és de lectura... Cal estar preparat per llegir filosofia o...? No, perquè ell el que fa és que sí que a grans trets et dona aquestes idees, però sobretot ho fa a través de la pròpia història del personatge del protagonista. Llavors queda tot molt ben encaixat i em sembla un bon exemple de com encaixar referents filosòfics o culturals i literaris amb una obra de ficció. Mm-hmm. Vinga, doncs ja tenim dues propostes. Gerard... recomanació, primera recomanació que li fem a la Laia. Vinga, la Maite Salort, del País de l'Altra Riba. Aquest llibre, bueno, jo ja l'estava esperant, no aquest en concret, sinó el proper llibre de la Maite Salort, perquè l'altra vegada, l'últim llibre que va fer, era L'alè de les cendres, que era un llibre magnífic, ens va agradar molt, i l'altre dia parlàvem amb la Maite Salort, que ens va trucar, quan la vam felicitar perquè és el Premi Proa de novel·la, i li vam dir, oi, que contents estem i tal, i ella ens ho recordava, diu, és que sou d'una de les llibreries que més m'ha vengut el llibre, perquè, bueno, és que ens va agradar moltíssim.
Aquest llibre per mi és molt diferent que el que de l'Alè de les cendres, però també té allò, tocs molt interessants. La Maite Salort, per cert, també és menorquina, vull dir que avui anem de menorquins. Ha estat 16 anys dedicada a la política i al Consell Insular d'això, i per fi l'hem recuperada per la literatura. El llibre aquest és un llibre que és un viatge d'anada i tornada i un viatge d'aïllaments i també una referència a tot el segle XX, de les fugides del nazisme, els pieds-noirs a Argèlia, i també una història que jo evidentment no coneixia, que era que n'hi ha una població a Argèlia que al segle XIX van anar a parar molts menorquins i quasi és un poble fundat només per menorquins. A partir d'aquest context, això, guerra, fugida de Brussel·les cap a Menorca i de Menorca a Argèlia, una trobada d'Argèlia i uns descendents que apareixen a Barcelona, tot això ens fa una trama impressionant i bueno, es fa la trama, però al mig et vas veient tota la història de parts de la història del segle XX. I l'altra cosa és que ens explica la història de la gent menuda, no la gran història, sinó les vicissituds de cadascú. I l'altra gràcia que trobo, n'hi ha tres moments històrics, i en cada un dels moments històrics domina tant la llengua que a cada moment ens parla amb un to i amb una forma diferent adequat a l'època. Trobo que és un llibre molt agradable de lectura perquè és fàcil de llegir, per l'altra banda té tot el context aquest històric i per l'altra la bellesa de com ho explica. Vull dir que m'ha agradat molt el llibre, vaja. Vinga, recomanació feta. Laia, què recomanem sobre la taula? Què posem sobre la taula? Doncs mira, el llibre Guilleries del Ferran García, publicat per Males Herbes, que a més m'ha xivat que el Gerard se l'està llegint. I que per poc, no? No coincidim, sí. Doncs dir que jo me'l vaig llegir pràcticament d'una sentada, perquè és un llibre que t'atrapa moltíssim, ja no només perquè la història és molt trepidant i té molt de misteri, sinó perquè està molt ben escrita i els personatges que crea el Ferran García són extraordinaris. I bàsicament què és? És una història que passa a finals del segle XIX a la plana de Vic, i darrere fons tenim la Guerra Carlina. És un rerefons de conflicte que més o menys s'ensuma, però que no va d'això el llibre, sinó que tracta la història d'en Boi i la seva família. En Boi és un noi adolescent que ens explica la història en primera persona i que comença quan la seva mare es mor, es queda a viure amb la seva àvia, que és una dona així amb uns sabers així com ancestral, una mica com bruixa, i troba un dia al costat d'un riu dos persones que estan ferides, i el fet de protegir-les, això comença a desencadenar una aventura per tota la plana, amb bandolers al darrere, traïcions, venjances i molta violència. I s'ha de dir que el Ferran aconsegueix, de la forma en què escriu, que aquest ambient tan feréstec i amb molta crueltat darrere sigui bastant contingut dins la intensitat que té el llibre, que sigui fins i tot poètic i vell a vegades, i crea uns personatges que moralment són bastant repugnables, que diguéssim, però que tenen moltíssim de magnetisme i que vol saber més de les seves històries i del seu, bueno, del seu passat, no? I, bueno, això. I no sé si ja dirà el Gerard què li ha semblat. Sí, sort que no m'has explicat al final. No te l'explico. Això no ho farem mai. Però sí que comentàvem que, per exemple, a gent que li hagi agradat el Terres Mortes o que li hagi agradat el que es va publicar fa uns anys a l'Horitzó de l'Hernán García, seria un... I el del Garriga Said, potser, també, no? També. Seria un llibre que podria agradar als mateixos lectors, sí. No, tenim uns grans autors en aquest país. Sí, i tant. Podem estar tranquils. Anem a la recomanació, no a la recomanació, anem a conèixer personatges. Recordeu que sempre fem aquests dos llibres i li agafem un personatge que ens proposen els nostres convidats i intentem conèixer una mica, descobrir una mica més enllà. La qui ens portes avui, Gerard, és la Teresa Pàmies. Sí, això és que em fa gràcia, perquè quan fem això em recorda una mica la vida dels sants, no? Sí. Ara portem un sant i expliquem la seva vida. Humanots. I jo sempre recordeu que sempre ho dic, eh? No tothom que ha de tenir una vida extraordinària per ser gran escriptor, perquè a vegades pots estar al teu despatxet de casa i ser un gran escriptor i tenir una vida bastant avorrida, eh? En el cas de la Teresa no és així, de la Teresa Pàmies. La Teresa Pàmies és una persona... L'he portat, entre altres coses, perquè fa dos anys, en plena pandèmia, va ser l'any Teresa Pàmies, i va quedar molt desfigurat perquè, clar, tot està en una altra onda, no?
I bueno, acabant l'any Pàmies s'ha fet aquesta edició d'unes cartes i en aquesta excusa doncs, he vingut a parlar una mica de la Teresa Pàmies. Dit clar, ràpid i així. Personatge de la República, una persona molt jove en aquell moment, engrescadíssima en el canvi que s'estava produint, ve la guerra, ho destronca tot, marxa a l'exili amb el seu pare, fa un periple d'exili bastant potent perquè va per Mèxic, va per Costa Rica, Cuba, acaba a Praga, passa per París, però l'última estada és París i després ja torna aquí. Com, amb tot això, evidentment, en el seu pare conviu a Praga i a Praga el seu pare diu jo no et deixaré res perquè també era un home molt d'esquerres i li deia l'única, no crec en l'herència, l'única herència que et deixaré és aquests escrits que faig a mà, els passes a màquina i serà per la família. Se'ls queda la Teresa i al final ell el que fa és escriu aquest document però aprofita i li fa una carta al pare contestant o parlant, dialogant en aquestes cartes, en aquest escrit que ha fet el pare. I a partir d'aquí ho presenten al Premi Josep Pla, on el Premi Josep Pla a l'any 70, en plena encara franquisme, li donen el premi i el que fa és que el ve a buscar aquí el premi perquè la deixen entrar i ja es queda aquí a Barcelona. I llavors, en 51 anys, per dir-ho d'alguna manera, és quan arrenca la seva carrera literària. Vull dir que és una persona extremadament política, però després la seva història literària és d'una prosa molt regida. Ho deixo aquí perquè si no això seria molt llarg. Les lletres catalanes, no? Creu de Sant Jordi... Vull dir que no, escriptora de l'avui, i feminista molt avant la letra, que, bueno, clar, era dels precursors, sempre hi ha una gent abans, i això també profundament feminista, i gens dogmàtica. Ja dic que alguna cosa us recomanaria, si teniu temps, busqueu per YouTube aquestes coses, una entrevista que li van fer fa poc en el Sergi Pàmies, que és fill d'ella, i que explica les seves relacions amb la seva mare. És una entrevista preciosa. I explica això, la seva relació amb la seva mare, i com més amb la mare que el pare estava més amb el Gregori López Raimundo, tota la història del suc, però la mare es va dedicar més a cuidar-los i és un personatge molt, molt, molt interessant. Teresa Pàmies a cartera, i la que ens porta la Laia és la Vida Sackville-West. Correcte. No? Sí. Que també, bueno, vida interessant, també. Vida molt interessant, sí. I també trencadora, en part. També, molt trencadora. De fet, us la porto perquè fa recentment, ara ha fet 140 anys del naixement de la Virginia Woolf, i la Vita era una dona, una anglesa aristocràtica, que va ser poeta, novel·lista, periodista, de la qual es conserven, a més, moltes cartes i diaris, i d'entre les moltes amants que va tenir, una d'elles va ser la Virginia Woolf. Llavors, la Vita es va casar amb un diplomàtic anglès, però arriba un punt que els dos tenen els seus amants pel seu costat i diuen, bueno, arribem a un acord, no?, que som amics, ens fem companyia, ens fem costat, però cadascú la seva vida amorosa i moltes vegades també la seva vida, que vam viure separats molt de temps, cadascú per la seva banda. Per exemple, aquesta faceta, no?, més personal de la Vita queda plasmada en el llibre Retrat d'un matrimoni que va publicar el seu fill, que recull molts diaris seus, i s'ha de dir que va ser una dona que va poder viure molta llibertat la seva sexualitat en aquell moment, per contra de moltes dones que no ho podien fer, gràcies a l'estatus social que ella tenia. I amb tot això, cap a l'any 20, coneix a la Virginia. Amb la Virginia va tenir una relació amorosa durant uns 3 anys o així, i una relació d'amistat amb molts alts i baixos, fins que la Virginia es va suïcidar. Llavors, es diu que durant aquests anys en què la seva amistat va ser més intensa, les dues dones van viure els seus pics en les seves carreres literàries. I per una banda, per exemple, tenim a la Virginia, que escriu Orlando, i el personatge d'Orlando està basat en Vita, i no només el personatge, sinó que el lloc on passa Orlando està basat en Nol, que és el castell de la família de Vita, i que ella, per qüestions de dret de l'època, no va poder heredar. I, paral·lelament, la Vita escriu les seves 3 novel·les més famoses, que són Els Eduardians, que aquesta sí que està publicada aquí, El viatge a Teheran i una altra que no està publicada, em sembla, que va publicar Howard Press, que era l'editorial que tenia la Virginia i el Leonard Woolf, que es desmarcaven de la línia editorial que tenien perquè no eren novel·les modernistes, però que, en canvi, van ser un gran èxit editorial i, econòmicament, els va ajudar bastant, no?
I bé, realment Nabito va tenir una vida molt fascinant, un caràcter molt fort. La Virginia i el Vito es van acabar separant, sobretot per temes polítics, per les posicions diferenciades que tenien, per exemple, vers la guerra, o com ella no, la Vito no criticava mai a l'estatus social que ocupava l'aristocràcia, no?, a nivell polític. Però realment és un personatge curiós, no només descobrir per la seva vida, a través de les seves pròpies obres i a través de les obres que va inspirar, no?, d'una gran escriptora com és la Virginia Woolf. Doncs arribem al final d'aquesta secció. Laia, moltes gràcies per acompanyar-nos. Esperem que t'ho hagis passat bé. Sí, podem tornar parlar de llibres sempre és divertit. Exacte. Per cert, com va la llibreria? Perquè l'Helen no ho hem dit, però està en la llibreria Mitja Mosca, que sí, fa poc que ha arrencat a Badalona. Va bé? Sí, va molt bé. Estem molt contentes. Sí? Sí, molt bona acollida i ens ho passem bé. Doncs sí, sí, a més podem parlar, clar, els llibreters, quan parleu de llibres ja, no? Ja està, diuen que ho passen bé, doncs fantàstic. És la passió. És la passió. Gerard, moltes gràcies per seguir amb nosaltres, Laia, igualment. Gràcies. Que vagi molt bé.